anem ahí. Quin és este? El 0. El 1. El 2. Molt bé. Molt bé. Molt bé. Estupendo. Muy bien. Y aquí están sus amiguitos. ¿Este quién es? El huevo. Muy bien. Muy bien. Muy bien. Muy bien. La serpiente que se ha enfadado. Muy bien. Muy bien. El globito. Que se han hecho, que se han... ¿Esa quién es? A veure, quina vols que busqui Álvaro? La I. On està la I, Álvaro? Molt bé. Quina és? La I. Busca la I. La I d'Indio. Busca la I en algun nom. A veure en l'equip que tu vulguis. Mira, Quim, que té la I. Hi ha algú de l'equip blau. Ves a l'equip blau. Algú té la I? Mira, Maria. Molt bé. Qui més? Mireia. Tu tens la I, Mireia? Sí? A veure, on posa Eric? Em comença per la E. Estupendo. Molt bé. Vale. Lola, i el teu nom? Tu saps pegar la teua foto en el teu nom? És un nom molt curtet. Molt bé, Lola. Estupendo. Nas. Boca. Els ulls, molt bé. El naset. Les celles, molt bé. Els cabells. El front, molt bé. I el coll.